Però si són... Aquests cristalls són plens d'aigua. Mira, Reki, mira com brilla. Són preciosos, oi que sí? La gran sala del coneixement? Hi ha massa cristalls, no? De debò, Stephanie, que en aquesta sala hi ha representats tots els coneixements de l'Stengin? Sí, confia en la teva antiga ajudant. Fixa't en això. És l'aigua del coneixement. L'aigua del coneixement? Sí, les Tenzin posseïen un art que els permetia recloure el saber a l'aigua. En aquests cristalls hi ha l'aigua del coneixement. Recloure el saber a l'aigua. Això vol dir que la informació sobre l'espasa de Bartander serà en algun cristall. Però què dius? I els haurem de mirar tots per trobar-la? Ai! Aquest no és. Aquest tampoc. Així no el trobarem mai. Ai, enhorabona, he tret una carta dolenta 99 vegades, l'una rere l'altra. No, i aquest no és tampoc. A veure, mètodes ràpids i eficaços per l'aprenentatge de cultures llunyanes amb l'objectiu de comunicar-se. Consideracions sobre el rendiment de la bruixeria sota pressió psicològica. Mira que guardar coses així... No sé pas què tenien al cap aquestes Tenzin. Veig que t'hi has esforçat molt en els estudis. Eh? Déu-n'hi-do com llegeixes l'alfabet dels bruixots. L'has après tu sola, oi que sí? Sí, però ni de bon tros en sé tant com tu, Stephanie. En saps més que no et penses, i per ajudar és més que suficient. L'òrfan està de sort. De debò ho creus així? Ho he fet perquè volia ser útil al mestre, com a mínim en la mesura que em sigui possible. Però sempre seré el seu deixeble. Així parlen els alumnes com cal. En canvi, el teu mestre té un caràcter més aviat difícil, oi? T'he dit que no m'empipessis! Que no t'empipi? Només vull saber què hi diu. Què et costa dir-m'ho? Per exemple, què hi diuen aquest? Va, digue-m'ho, òrfan. Va, digue-m'ho. Digues. Ara t'ho llegeixo, estigues ben quieta. Compendi de receptes amb espinacs de l'Stengin a l'abast de tothom. Què, de veritat? Què vol dir aquesta mirada? No deus tenir la intenció d'emportar-te aquests cristalls, oi? I per què no? A tu t'encantaria menjar espinacs cuinats amb receptes de l'Stengin. T'equivoques! Segur? Si no n'ha menjat mai ningú d'espinacs cuinats a l'estil de l'Stengin. No és moment de parlar d'aquestes coses. Ara només vull trobar la informació sobre l'espasa de Bartanders. O sigui que ja n'hi ha prou. Veig que ho has entès. Val a dir que s'hi esforça. Un comportament digne del mestre. Bartanders? Màgic, és aquest. Visca! L'he trobat, mestre, l'he trobat! El cristall de Bartanders, l'he trobat! De debò? Ara vinc! És aquest, mestre, miri, aquí el té. Llegeixi-ho vostè. Bartanders. Azalea, ja ho hem trobat. Tot és en ordre. Però què ha estat, això? Probablement un mecanisme ideat per l'Stengin per protegir els cristalls. És una biblioteca que no permet que t'emportis els llibres en presta. Caram, sí que eren rigoroses, aquestes Stengin. Mira que és borra! Què voleu? Deixeu-me en pau! Jo només volia preparar-li uns plats ben gustosos a l'òrfan i prou! Creau, és culpa del cristall que tens! De pressa, torna del seu lloc! Però quin... O aquest? Quin deu ser el que volen? Em sap greu, no ho volia fer, els he agafat sense pensar!
De pressa, fugiu! Deixeix-te, malla de l'armadura de llum! Orphan, no deies que s'havia de triar un encanteri o altre segons el lloc on eres? Just! Ha estat un exemple d'una cosa que no s'ha de fer! Però ara correu! Màgic, però on vas ara? Torna, màgic! No pot ser! Segur que aquest ha anat a buscar el cristall de Bartanders. Imprudent! T'empunyo, espasa de l'adveniment demoníac! Torna enrere, màgic! No, mai! Però què dius? Si ara giro cua, no haurà servit de res haver tornat fins aquí, mestre! Torna enrere! No ho penso fer! No siguis ximple! T'arrisques massa! No em rendiré. M'emportaré el cristall. De qui es pensa que sóc alumne? Què dius? És aquest. Segur que el mestre podrà... Màgic! No! Què ha passat, màgic? Estàs bé? Sí, jo estic bé, però el cristall s'ha esquerdat i l'aigua del coneixement regalima per l'esquerda. No pot ser! Oh! Tu no et desanimis, Orphan! Gràcies. T'entono ara, cant del gebre del matí. T'entono ara, cant del gebre del matí. Ara ho entenc. Si congela l'aigua del coneixement amb un encanteri de tancament... ens la podríem emportar. Fora! T'entono ara, cant del gebre del matí. No me'n surto. Sóc un inútil, un inútil. No et rendeixis! Recorda el que sempre et dic! El primer pas quan s'ha de llançar un encanteri és concentrar-se al màxim! No, mestre! No me'n sortiré, de debò! No! Estúpid! Ets un cretí! De qui et penses que ets alumne? Molt bé, mestre. D'acord!